De les 4.000 milions de tones que generem d'aliments al món, 1.300 milions de tones acaben a les escombraries. El primer sentiment que ens aflora és un sentiment de vergonya. El nostre gran problema és el sistema alimentari global. Comprem per sobre del que necessitem i acabem caient en l'oferta compra 2 y llévese 3 y el paquete maxi y el paquete ahorro. Los supermercados tienen mucho poder y controlan gran parte de la cadena de producción de alimentos. No és comercial, no ens ho volen, això. I aleshores amb aquestes què és el que fareu? Aquest any no valen res, els hem de llançar, literalment llançar. En aquest moment la competència és molt brutal. El preu mitjà de la fruita és el que és, en el qual ahir et jugues a cèntims. Si és que estem a uns marges terribles. En la meva vida jo he tirat mai res. Ara sí que s'està tirant coses. Per què? Perquè hi ha massa producte, hi ha més oferta que demanda. Com podem permetre'ns estar en crisi i malbaratar aquesta quantitat ingent de diners que significa tots aquests aliments produïts? La gent que passa gana és víctima del model i la gent que té que anar als bancs d'aliments és víctima del model. No podem dir, val, mira, ens quedem tranquils perquè donem el menjar sobrant als pobres. Això no pot ser el peatge de l'ànima.